Una bona part de la societat valenciana porta més de 3.500 dies demanant la reciprocitat entre els mitjans de comunicació dels territoris amb qui compartim cultura, llengua, economia i bona cosa de costums i moltes dites i frases fetes. Sembla que ara comencen a sensibilitzar-se algunes formacions polítiques i ha ressonat aquesta sol·licitud a les Corts Valencianes i als parlaments de les Illes i de Catalunya, si més no. Valencians, catalans, illencs, andorrans i habitants d'altres territoris nord enllà tenim dret a desenvolupar la nostra llengua, el nostre mercat de la cultura, de la ciència, de l'art, de la investigació, del cinema, de la ràdio, de la televisió. Ningú no ens pot negar aquest dret. Volem reciprocitat en l'espai comunicatiu.